ara que hem començat un nou any i que moltes, molts de nosaltres el que voldrem és eh, fer-nos aquelles propostes de partir d'ara, ara sí, ara que comença l'any, eh, doncs millorar la dieta, portar una vida més sana, preocupar-nos de totes aquelles qüestions que tenen a veure, sobretot amb la nostra salut, que és aquell tresor que hem de vigilar moltíssim. Eh, I clar, hi ha moltes vegades que a l'hora de començar tractaments eh, ens fixem en les possibilitats que, que ens ofereixen i sobretot en tota aquesta allau d'informació que ens arriba a través de la televisió, com nosaltres, també de la ràdio, i de les xarxes socials, a través de tots aquests mitjans hem sabut que la homeopatia que és, eh, que és un sistema que funciona i que té ja un prestigi des de fa bastantes dècades, eh, ens diuen els americans que no, que per ells eh, que això de l'homeopatia doncs que, no, que, no, que no té validesa i que no ens hi podem refiar. Però el cert és que hi ha moltes persones cada vegada més que hi confien i que ho recomanen. Estem amb un homeopatà, amb el Joan Rodríguez. Joan, eh, hem començat parlant precisament d'això, no, d'aquesta notícia que sortia abans de les festes de Nadal, que els americans allà als Estats Units eh, li han tret un, aquell prestigi que tant li havia costat guanyar-se la homeopatia. Què és el que ha passat amb els americans? Mm. Bueno, jo no penso que hagi passat amb els americans, perquè jo, mira, el 2011, 2011 vaig estar visitant a Miami i justament eh, la sensació que vaig rebre jo de totes les persones que vaig visitar va ser super receptiva. Vull dir que no penso que sigui una cosa dels americans, però sí que pot ser hi ha interessos, suposo, per part de, de que venen una altra cosa, un altre tipus de, de medicina, de que, bueno, de que han pressionat perquè a lo millor es posi que la homeopatia no és científica. La veritat és que és una mentida. Jo no sé com es poden posar mentides d'aquesta manera i con la major impunitat, no? No solament perquè la homeopatia porti 220 anys demostrant que sí funciona, que funciona en pacients adultos, que funciona en, en, en bebès, que funciona en animals i que funciona en plantes, jo tinc un hort homeopàtic a casa, sinó perquè, a més a més, hi ha un Premi Nobel que es diu Luc Montagné, que és francès, li van donar el Premi Nobel al 2008, eh, Premi Nobel de Medicina, que ha demostrat d'una manera absolutament irrefutable que l'aigua té memòria. Vull dir que, que és que tot això no ens enterem. Ens enterem d'altres coses que pot ser i a algú que li interessa que, que, que la gent pensi més. No? Eh, la veritat és que l'homeopatia funciona, si no funcionés els homeòpates no tindrien feina, vull dir que la gent, no hi ha ningú que sigui tonto, si li va bé ho fa i si no li va bé no ho fa, i més quan és una cosa que la gent s'ho que pagar i es té que comprar els seus medicaments, no? O sigui que, que sí, bueno, funciona molt bé, que tinc que dir jo, no? Home, tu ets un metge homeopàtic i, i jo trobo que sou, tots els, els homeopàtics, sou com aquelles antigues bruixes que hi havia als pobles i que dominaven molt bé el llenguatge de les plantes, no? El seu poder i tot el que podien fer de bo per la, la nostra salut. Bueno, la medicina tradicional de Sempran, según las plantas. Cuando la Diu? no, yo hago medicina tradicional, yo normalmente me le digo, no, perdona, no sabes lo que es. Es decir, tú haces medicina oficial, que es una otra cosa, que, bueno, es va inventada Faun Science, ¿no? Pero la medicina tradicional sí que son las plantas. La homeopatía es un paso mes, o sea, no en un mes está feta de plantas, sino que puedes estar feta de cual cosa, ¿no? Lo que pasa es que digo yo que es un paso mes porque. De hecho, la homeopatía es un remedio cuántico. O si sea, cuando la miran, digo, uy, es que es efecto placebo porque no porta res, no es britat. Es di, estamos buscando el cable del teléfono móvil. Esa di cuando yo era petit pensaba que hablarías por un teléfono móvil. era una buxeria, però avui tothom el porta encara que no sàpiga com funciona. És a dir, l'homeopatia eh, emite una freqüència, la freqüència la reconoce el cuerpo, i si té febre i és la freqüència adequada per baixar la febre, li baixarà. I si té dolor de cap, li treurà el dolor de cap, o el dolor d'estómac, o el que sigui. I llavors, bueno, sí que funciona, Precisament per això suposo que, que se fa propaganda en contra, però bueno, l'any que ve, per exemple, eh, a Suïssa entra dins de la Seguretat Social, a Alemanya ja està dins de la Seguretat Social, a França també. A Inglaterra no la han podido conseguir. aunque que toda la familia real se trate con homeopatía y ahí ya están. Que la, la, la reina madre ya tiene cinco generaciones esperando heredar, pero de momento, si el homeópata es un poco habilidoso, de momento pienso que no, que no heredarán. Bueno, no sé, eh, va volver Yo la verdad es que, que funciona bien. I per què hi ha aquesta divisió des de fa, des, des, que neix pràcticament la homeopatia i es comença doncs, a, a crear llibres, a intentar endreçar tota aquella informació que, que domina el professional de la homeopatia? Per què hi ha aquesta divisió entre el metge convencional i l'homeopata? Per què no els metges tradicionals, els que nosaltres visitem perquè ens facin la recepta? Per què són tan reacis, els hi fa certa por, cert respecte i com no entra dintre dels seus esquemes, fins i tot alguns no li eh, tenen el respecte que se li hauria de tenir? Bueno, jo penso que tampoc, vull dir que, jo penso que no tots, eh? vull dir que sí que hi ha un sector que a part de que faci medicina oficial, també fan homeopatia o també tenen alguns coneixements d'homeopatia. És a dir, les escoles de medicina fa molts anys, milers d'anys, que es van separar entre els que curaban por similitud y los que curaban por los contrarios. Eso es una cosa que ya explica Hipócrates, 500 años antes de Cristo, que a mes es el padre de la medicina, eh, como es con Meskunes, no. Además, e idea que para curar lo que no sabía lo que era, usaba curar por similitud. Eso ya es la homeopatía. De Fed, la vacuna? la primera vacuna es va inventar deu o quinze anys després de que Hahnemann inventés la homeopatia, la vacuna ja és una manera de curar per similitud o d'intentar-lo. Vull dir que és diferent, però diguéssim que és sota el mateix criteri. Jo penso que, que bueno, no, no té que haver-hi divisió, són dos maneres, dos tipus de medicina. Eh, diferents, però que totes coincideixen en el ser humà. I lo important, lo important és la salut, amb la qual cosa bueno, jo penso que no té per què haver-hi divisió, no? si tenim la ment una mica oberta. Quins són els ingredients amb els que treballeu els homeòpates? Amb, amb què us moveu vosaltres? Bé, bueno, l'homeopatia possiblement hi hagi 8.000 remedios homeopàticos. Els ingredients pot ser qualsevol cosa. És a dir, tu pots agafar una planta, fer un remedi homeopàtico i fer-la servir per curar. Però tu pots agafar un veneno de serpiente, fer un remedi homeopàtico i fer-lo servir per a curar. Per què? Perquè fas una, una dilució darrere d'altra i allà ja no queda res que sigui tòxic. Però queda una informació en forma de freqüència. Això ara és més fàcil d'entendre amb el mòbil. És a dir, nosaltres el que arriba, o sea, el mòbil fa una emissió de onda i la informació està en forma de freqüència i tu saps que saps qui és el que te truca, no s'equivoca se i tal. Eh onànsc quan l'homeopatia Hahnemann, que la va a inventar o que la va ressuscitar fa 220 anys, ell parlava del geni del medicament. És a dir, totes les boletes són iguales, però la informació que porta la boleta no és la mateixa una que l'altra. Ho comproves quan veus que els símptomes milloren i quan veus que la persona millora. Però en concret jo faig un testatge pel pols, que és fantàstic, perquè abans de que la persona prengui això, tu ja saps que això li anirà bé. Eh? Llavors, que nosaltres no veiem una cosa no vol dir que no exista. Fa 500 anys la terra era plana, A alguien se le ocurrió decir que era redonda y era un loco, pero después ahora ya ningún diu que es plana. Que volví, las frecuencias, la medicina cuántica o sea, la física cuántica que hace 70 años que existe es una realidad, la entendamos o no. Y para la es cura con homeopatía, porque sencillamente para funciona. funciona. la homeopatia es pot aplicar, tu has dit, a les nostres mascotes, cada vegada un sentiment per la més, que fins i tot per certs gossos que són intranquils, que, són, que tenen aquella agressivitat, la homeopatia els hi va molt bé, nens petits també, inclús bebès, gent molt gran. Sí, perquè la homeopatia, com que no té toxicitat, és a dir, tot el que un nen petit agafa quatre tubos d'homeopatia, els es prenc i no li passa res. És a dir, si la homeopatia no és adequada pel cos, el cos ni la reconoce. Es como si prengues buletas de, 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 de sucra y lactosa. Pero cuando la homeopatía sí es adecuada y es preng adecuadamente, el sistema nervioso central la reconoce y el sistema nervioso central fa que el COS actúe y que, y que, bueno, y que realmente pues, se, se produzca la, la mejoría o. a de símptomes, sí. Tenim bons homeòpates aquí a casa, a Barcelona, a Catalunya en general? I tant, i tant. Mira, jo he estudiat amb el, amb el doctor José María Cardesín, ell ara, bueno, ell ara es va jubilar d'aquí, es va anar a Cartagena, eh, i bueno, per mi és el meu pare, <laughs> eh, bueno, és, és la persona que, que, amb la que jo he estudiat i amb la, i amb la que he après eh, tot el que sé. I jo penso que ell durant 20 anys ha tingut una bona escola aquí a, a Barcelona i amb molts companys que, que passen visita i, i sí, això dintre del sector que jo coneixo, que no vol dir que sigui l'únic vull dir que, que, que n'hi haurà més però sí, sí, des de luego Noteu vosaltres els homeòpates quan xarreu entre vosaltres, que d'uns anys cap aquí s'ha guanyat molt més en informació, en seguretat en, sobretot en curiositat de la gent per saber, no? Escolta, com és això de l'homeopatia? Si vinc, què em farà? Com, sobretot, quines pistes són les que haig de seguir per saber que aquell homeòpata és un bon professional? no? quan en realitat seiem a la consulta de qualsevol metge i ja ens hi creiem que va passar uns anys a la facultat, no? ja, ja ens ho pensem, però clar, potser de l'homeopatà anem a més recel, no? bueno, saps què passa? Jo no, o sigui, sí, jo no soy el que me vendo. Eh, el, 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 que té, el que fa que et vingui gent són els teus pacients. Eh? Jo me'n recordo que el doctor Cardeseño em deia Juan, nosotros tenemos que curar, perquè si no curamos no viene nadie. Entonces, què vol dir això? Que tu tens que ser efectiu i que funcioni, que la gent es trobi millor. Quan això passa, la persona et porta el seu fill o el seu pare o la seva dona o el seu marit o el, o el seu amic. I, I realment això és la, diguéssim, el, els pacients que tenim és el, és el boca a boca i és el boca a boca si tens èxit, perquè si no tens èxit no hi ha boca a boca. És una de les senyals, no? O hi ha boca a boca pitjor. Eh, de tota manera, imagino que vosaltres us formeu, que hi ha, com tu deies, bones escoles i que segurament quan anem a alguna consulta, eh, d'alguna manera sanitat ens pot donar a través d'algun reconeixement que aquella persona és de confiança i no és qualsevol que ha muntat un xiringuito i ha llegit quatre llibres. No, no, no. no. A veure, aquí ja et dic, el doctor Cardesín, ell, bueno, encara està, l'escola de salut Cardesín aquí a Barcelona, però ell, quan ell estava, es deia Centro de Teràpies Alternatives, eh, de Barcelona y bueno son centros que evidentemente reconocidos reconocido por la Generalitat y en los cuales pues bueno es donan clases de homeopatía y anatomía, fisiología es decir, porque la anatomía es la mateja así la, la, la medicina que sigue pero si la fisiología es decir, la manera de entender a cómo funciona el cos ahí sí que varía y la manera de, de la manera holística de ver al cos de que ve al cos no és només que una persona li faci mal el genoll, sinó que, que si li fa mal el genoll, tu, en el meu cas, no, amb l'escola que jo tinc, doncs saps que li miraràs l'estómac també i li preguntaràs si s'ha preocupat per alguna cosa. És a dir, no és només una cosa local. Tot això té que veure amb el tipus de, de medicina que estudies. Aquí, en concret, bueno, a Barcelona, clar, això eh, s'estudia, jo l'he estudiat en el Centre de Teràpies Alternatives de Barcelona, vull dir que, i, i sí, clar, vull dir que tot això, tens els teus títols i, i estàs acreditat com que estàs capacitat per tratar persones, això no vol dir que la persona no pugui fer compatiblement la medicina oficial, que, que et porti els seus informes, que fa, li facin els seus anàlisis i tot això. Bueno, millor perquè quatre ojos ven més que dos. Normalment la persona va a la medicina oficial i quan veu que no acaba de, doncs pues llavors busca alguna alternativa, algú que li ajudi d'una altra manera és així com funciona. Joan, t'agraïm moltíssim tota aquesta informació que ens has donat per tenir ja més dades a l'hora d'enfrontar-nos a, a, a decidir-nos en el cas que no ho hàgiu fet mai d'anar a la consulta d'un homeòpata perquè ens ajudi amb molèsties tan comunes com pot ser l'insomni, els nervis, la depressió, aquelles problemes d'estómac, eh, qualsevol lesió, oi que sí, eh, dolors, eh, eh, imagino que hi ha mil i un remeis per cadascuna de totes aquestes qüestions. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I fem una cosa, tanquem l'entrevista, que jo em quedo amb ell perquè ja comencem a fer visita. Gràcies. Va, gràcies a vosaltres.